Divendres a les 6 s'obri la Fira de Nadal. Serà el parc municipal amb un mercadet d'artesania, alimentació i atraccions per a xiquets. Estarà fins el pròxim dia 23. Al centre social a les 6 i mitja es farà el lliurament dels premis del concurs de Belems. Es podrà visitar també el Belém municipal, que estarà fins el pròxim 5 de gener. Dissabte la Corporació Musical celebra el concert de Nadal. La banda juvenil oferirà esta cita, que serà a l'Auditori de la Casa de la Cultura a les 6 de la vesprada. Diumenge se celebra un mercadet solidari amb l'ONG Junts per Senegal. Serà a la coberta del mercat. A partir de dilluns comença a la Llar Jove un taller de DJs. Es farà en horari de vesprada de 6 a 8 i són 5 sessions. El preu és de 25 euros. Dimarts toca l'Hora del Conte. La Biblioteca Municipal celebra esta activitat d'animació lectora per als xiquets, que es trasllada al Parc Municipal amb motiu de la Fira de Nadal. Començarà a les 5 i mitja. Dimecres al Centre Social se celebra el Sopar Jove. L'activitat l'organitza l'Arxidoria de Joventut i es farà al Centre Social a les 9. Després hi haurà l'actuació d'un monologuista. I està obert el termini per apuntar-se al curs de manipulador d'aliments d'alt risc. El preu és de 15 euros i s'han d'inscriure al centre social. El curs serà el pròxim dia 29 de desembre a les 10 del matí.